Ah, que es vídeo, es vídeo. Otra. Guarra. Tírame las cartas, cariño. Ahora que estamos publicando. También. El cielo un gran garrafón para los borrachos de esta red. T'as vu que je prenne en photo. J'ai plus de Ara, mireu qui teniu davant, mireu qui teniu darrere. És tu? Aquí va bé! La marxa militar, pues, doncs tot militar. I ells igualment l'han de fer a Esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, esquerra.
Esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, esquerra. Esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, esquerra. Esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, esquerra. Esquerra, dreta, esquerra. Esquerra, esquerra. Esquerra, dreta, esquerra. Blanco i nero per fort! Les cervezes aqui. Non, je mange. Més farina, allez, més farina. Oh, va bé. Mais c'est pas de la farine. Tanca els ulls, tanca els ulls. C'est de la drogue. Tanca els ulls. Esnifeu. L'aigua. Primer l'aigua, posa l'aigua, posa l'aigua. És cocaïna. Posa més aigua. Lo siento, pero os tengo que buscar. Ça va te changer, Cathy, ce soir. Allez, enquête. Oh!